Hola a tothom. De vegades l'engranatge del poder a Catalunya pot semblar una mica complicat, oi? Però com funciona realment? Doncs avui farem justament això. Desgranarem el mapa de les institucions clau del nostre autogovern per entendre'l de cap a peus. Som-hi! Exacte. Aquesta és la pregunta del milió. Com passem de la voluntat de la gent a tenir lleis, pressupostos i, accions de govern reals? Per trobar la resposta, el que hem de fer és mirar l'arquitectura del sistema, les seves peces fonamentals. Anem a veure-les. Bé, i abans de res, una aclaració que és clau. Molt sovint, quan sentim parlar de la Generalitat, pensem directament en el govern, en el president o els consellers. Però en realitat és un concepte molt més ampli. La Generalitat és tot el sistema institucional. És com un gran paraigua que acull els pilars de l'autogovern que ara anirem descobrint. Doncs vinga, comencem pel principi, pel cor de tot sistema democràtic. Aquí és on resideix la sobirania popular. Parlem, és clar, del Parlament de Catalunya, l'assemblea que ens representa a tots i totes, el lloc on la veu de la ciutadania pren forma. I aquest número que veiem ara és fonamental, 135. Aquest és el nombre de diputats i diputades que formen el Parlament. Són les persones escollides a les urnes per sufragi universal, que tenen la missió, ni més ni menys, que de representar-nos a tots durant 4 anys. D'acord, però què fan exactament? La seva feina es pot resumir en 4 grans funcions, que són vitals. La primera, i potser la més evident, és la legislativa. Són els qui fan i aproven les lleis. La segona és la pressupostària, que és clau. Aprovar els pressupostos, o sigui, decidir a què es destinen els diners de tots. La tercera és la d'impuls, que bàsicament vol dir marcar el rumb polític del govern. I finalment, una que és absolutament essencial, la funció de control. És a dir, vigilar de prop el govern i assegurar-se que fa la seva feina. Clar, per poder fer tota aquesta feina en plena llibertat, els diputats tenen unes proteccions especials. Són 2, i és important no confondre-les. Per una banda, la inviolabilitat. Això vol dir que no se'ls pot perseguir per les opinions o els vots que emeten a l'hemicicle. Poden parlar lliurement sense por de represàlies judicials. I per l'altra, la immunitat, que impedeix que se'ls detingui o jutgi si no hi ha un permís exprés del Parlament. Això, en teoria, serveix per evitar pressions externes a la seva tasca. Molt bé. Ja tenim el poder legislatiu. Però un cop tenim les lleis, què? Qui les aplica? Doncs aquí entra la segona gran peça del trencaclosques, el govern. Si el Parlament és qui dissenya els planos, el govern és el motor executiu, l'equip que s'encarrega de construir l'edifici, de portar les polítiques del paper a la vida real. I qui condueix aquest motor? Doncs el president o presidenta de la Generalitat. Però com s'escull? El procés té lloc precisament al Parlament. A veure, funciona així. Primer hi ha una votació on el candidat necessita majoria absoluta, és a dir, el sí d'almenys 68 diputats. Si no surt, no passa res. S'esperen 48 hores i es torna a votar. I en aquesta segona volta ja només cal una majoria simple. Hi ha prou amb tenir més vots a favor que en contra. I aquí hi ha un detall molt important, una característica clau de la figura de la presidència. I és que, per dir-ho d'alguna manera, porta un doble barret. Per una banda, és el cap del govern de Catalunya, la màxima autoritat executiva del país. Però per l'altra, també és el representant ordinari de l'estat espanyol a Catalunya. Aquesta dualitat és el que defineix la seva posició institucional tan particular. Llavors, qui forma part d'aquest govern? Bé, no és una sola persona, és un equip, un òrgan col·legiat. Al capdavant de tot, evidentment, hi ha el president o la presidenta. De vegades també hi ha la figura del conseller o consellera primera, que seria com una mena de número 2. I finalment, la resta de consellers i conselleres, cadascú al capdavant d'un departament, el que vindrien a ser els ministeris a nivell català. D'acord, tenim un Parlament que fa lleis i un govern que les aplica. Però qui vigila que tot plegat funcioni com ha de ser, que no se surti de la norma? Doncs aquí entren en joc unes institucions clau, una mena de vigilants del sistema que actuen de manera independent. El primer d'aquests vigilants és el síndic de greuges. És bàsicament el defensor del poble a Catalunya. La seva feina? Defensar els drets i les llibertats de la gent. Si algú creu que l'administració ha comès un error o un abús, pot anar a petar a la seva porta. Després tenim la sindicatura de comptes. Aquests tenen una missió molt clara, seguir el rastre dels diners. Són els auditors públics. Miren amb lupa els comptes de la Generalitat, dels ajuntaments, de tot el sector públic, per assegurar-se que els diners es gasten de forma transparent i correcta. I el tercer vigilant és el Consell de Garanties Estatutàries.
Pensem-hi com una mena de filtre de qualitat legal. Abans que una llei del Parlament entri en vigor, aquest organisme pot revisar-la per assegurar-se que encaixa bé amb l'Estatut d'Autonomia i amb la Constitució. Bàsicament, vetlla perquè totes les normes del joc siguin coherents entre si. Perfecte. Ja hem vist totes les peces del trencaclosques per separat. Qui fa les lleis, qui les executa i qui ho vigila tot. Ara, el que farem és fer un pas enrere, agafar perspectiva, per veure la imatge completa i entendre com encaixa tot plegat. Aquest seria, doncs, el mapa del poder a Catalunya. D'una banda, el Parlament, el poder legislatiu, que representa, legisla i controla. Després, el govern i la presidència, el poder executiu, que dirigeixen i administren. I finalment aquestes institucions de control, que supervisen tot el sistema. Com veiem, cada pesa té la seva funció, però el més important és que estan totes connectades, creant un sistema d'equilibris i contrapesos. I aquesta és la pregunta final, perquè el punt crucial de tot plegat és que cap d'aquestes institucions funciona sola, en una bombolla. El govern depèn de la confiança del Parlament. El Parlament, al seu torn, controla el govern. Els òrgans de control vigilen a tots dos. Per tant, la clau per entendre l'autogovern no és només saber quines són les peces del mapa, sinó fixar-se en com juguen entre elles, com aquest equilibri de poders, de vegades tan delicat, es posa a prova cada dia. I és justament en aquesta interacció constant on trobem la veritable essència de la nostra democràcia.